Hòstia, si toca la guitarra. Fer això amb els dits, això amb les mans, no ho sé, bueno, sí, sabia fer. Bueno, sí, fer això amb la llengua. Això. Mira, ara podem em sortirà. Solia saber moure les orelles, però no sé si me'n recordo, és com... No, espera. No, estic emocionant. És igual. Oh, sí, mira. Espera. Però això fa mal. Al principi ho posava així. Tingut. Ja? A més m'ha sortit superbé. Puc aixecar la cella esquerra. Puc fer aquest soroll. Això. Oh, m'ha matat! Bueno, això. Ho saps fer? Doncs sí, amb els ditets, aquestes cosetes que la gent sempre li fan coses, però sempre ho he sabut fer de tota la vida. I, al principi... quasi. Fa un any me sortia. Bé! Ai, això t'ha jove.